Jo tinc un punt d'esperança amb aquest tema, però és una cosa que igual em corregeixes, perquè no tinc molt clar en el meu cap com funciona això. Mira, quan jo penso en intel·ligència artificial, el que fa és que ho converteix tot en un math problem. En un problema matemàtic, vaja. O sigui, és molt bona fent això. Al contrari que un criu, és més fàcil ensenyar-li matemàtiques que caminar, no? I és que és real, no? Vull dir, un criu entén caminar quan té 2 anys, però les mates no les entén ni quan en té 80, no? Llavors, a què em refereixo? Quan jo penso en coses com AlphaGo, per exemple, dic, vale, aquí entenc per què aquesta intel·ligència artificial millora, perquè té una mètrica sobre la qual optimitza. I diu, vale, això es fa millor i aquestes jugades són noves i són més bones perquè la mètrica sobre la qual optimitzo és aquesta i és medible. Però amb el tema de les imatges, com li dones la mètrica de la originalitat o de la creativitat? No pots. Però és un humà qui ho fa. És un humà, en última instància. Llavors, Exacte. Aquí està la meva esperança. És a dir, jo veig que això, amb certs verticals, fa coses molt xules, però necessites un paio que li digui ei, això és bo i això és dolent. Perquè no té una mètrica sòlida que es pugui quantificar d'una manera molt clara, que sigui un número, un 63 és més que un 32, saps? No, aquí és creativitat, originalitat. Com medeixes això? Però se m'acut una manera. O sigui, l'exemple que m'ha vingut una mica del vol, val? Si tu ara intentes crear partits de futbol amb intel·ligència artificial i la mètrica és guanyar, perquè al final tu vols que el teu equip guanyi títols, per guanyar títols has de guanyar partits, no? Si la mètrica és guanyar, es dedicarà a fer les jugades millors per ficar gols. Però no necessàriament seran les jugades més vistoses o més boniques, no? Tu pots guanyar com el Madrid de Mourinho, val? O com amb tàctiques a Marrategui de jugada defensiva i guanyar 1-0 amb un gol de Sergio Ramos al minut 93 amb dubtosa posició de fora de joc i ja està. O pots jugar com el Barça de Guardiola i guanyar l'Atlético 6-1, el Madrid 2-6, no sé què, i jugar d'una manera molt més vistosa. Si la mètrica és incorrecta, o és correcta però no és suficient, perquè no hi ha un humà que la corregeixi, la màquina dirà, la mètrica és guanyar, m'és igual com, saps? I això et farà tot aquest assortit de partits i hi haurà d'haver-hi algú que li digui sí, però per aquesta persona el que vol veure és partits així, partits més vistosos. Hi ha gent que vol veure partits més filigrana, vol veure partits amb estil del Brasil dels anys 90. Hi haurà gent que vol veure partits amb l'estil de Barça Guardiola. Hi ha gent que voldrà veure partits del Milan dels principis dels 90 també, no? Doncs aquest tipus de coses. Ha d'haver-hi algú que aquesta feina encara, malauradament, doncs s'haurà de corregir, s'haurà d'afinar amb un component humà. Val? Per tant, aquí completament d'acord amb el que tu dius i crec que aquest exemple potser ajuda a explicar la diferència entre intel·ligència artificial que va cara barraca i diu compleixo els meus objectius i hi ha aquestes maneres, però ha d'haver-hi algú que li digui que sí, però no, t'has d'entrenar per aquí, has de tirar per allà, has de corregir, has de ser una miqueta el fisio que et corregeix la postura de l'esquena, no? Has de ser el logopeda que et corregeix la manera de parlar perquè sí que se t'entén i compleixes, però probablement de la manera que parles desgastes molt la teva laringe i t'acabes quedant sense veu al final del dia, no? O no vocalitzes suficient, o no tens tota la potència pulmonar, no la utilitzes degudament, no? Per tant, aquesta correcció, aquesta petita correcció encara l'hem de fer a nivell d'humans. I després hi ha una altra cosa que tu has apuntat abans, que és el de m'espanta que els nens de les properes generacions no sabran, i no hi havia caigut, si les coses són reals o no ho són. A mi no em preocupen tant els crios com em preocupa la resta de la població, perquè aquí no parlem de hòstia puta, quan tu i jo érem crios ens creiem el que passava als videojocs i als dibuixos animats, i això, qui té un criu sap, jo no tinc crios, però tinc un molt al meu entorn proper, no? I veus que es creuen que Sonic és real, saps? I que els Pokémon són reals. Però clar, hi ha una persona que supervisa, que és un adult, i que li diu, no són reals,
Val? O hi havia la típica, me'n recordo quan jo era criu, a qui no li havien explicat la història aquella de el nen que es creia Superman i es va tirar d'un balcó i es va matar perquè es pensava que podia volar. Tothom havia sentit aquesta història de criu, no? Però això no passava perquè hi havia un pare i uns avis i la mare i els teus tiets que t'ho anaven recordant, escolta, al balcó, no vagis sol, no facis això, no pots volar, pam, pam, pam. La diferència amb avui en dia és que els adults tampoc poden saber si aquesta cosa és veritat o no. L'única cosa que se m'acut, d'aquí trencaré una llança en favor de la regulació, i crec que aquí serà molt important que això estigui regulat, així com a Instagram i a xarxes socials els hi han hagut d'obligar i forçar per polítiques de transparència a posar això és sponsor content, no? Contingut patrocinat, i explicar això és una col·laboració pagada amb tal empresa, els diners venen d'aquí, això és una campanya política, més informació, clic aquí, tant a Twitter com a Gmail, com a Instagram, no sé quines altres plataformes ho he vist, amb la intel·ligència artificial s'hauria de fer el mateix. Tu hauries de declarar automàticament què és el que generes amb intel·ligència artificial i què és produït propi o contractat a una persona. I sé que és molt overhead i sé que tindrà l'efectivitat del GDPR, és a dir, més aviat poca, i serà una collonada i serà molta burocràcia i posarà molts pals a les rodes, però és que si no aquí sí que podem entrar en problemes molt i molt grans si no regulem això i no comencem a aplicar polítiques de privacitat. Per què? Perquè hi ha drets regulatoris, hi ha propietat intel·lectual. Qui et diu que dos intel·ligències artificials no generen exactament el mateix contingut al mateix temps o un temps similar i el faig servir una web, el llicencio perquè l'he creat jo i he fet el minting jo d'aquesta imatge i en una altra intel·ligència artificial s'ha fet i jo soc Coca-Cola i tu ets Pepsi i entrem en un litigi perquè hem generat la mateixa intel·ligència artificial, però com ho demostres? Qui ho ha fet primer? S'ha de poder declarar això, no? Si tu estiguessis tractant amb un autor, amb un artista, aquí no hi hauria litigi, perquè l'artista t'ho vendria a Coca-Cola i no a Pepsi, val? Però no els dos a la vegada, perquè és una miqueta de tontos. I si fan servir imatges de propietat pública, lliures de drets, doncs no hi ha cas. Però en aquest cas, hòstia, estaríem entrant potser en casos molt específics on la legislació actual no arriba, no? I, hòstia, per mi això crec que és un gran tema. Ho veig molt complicat. Crec que, també et diré, a nivell legal farà falta l'especialització de juristes, advocats, jutges amb aquest tipus de coses, perquè és que no podem anar amb els jutges de rulos i martell dels anys 50, saps? La policia franquista de l'estat judicial treballant en casos de tecnologia, ja no tecnologies, moviments que ells mateixos no entenen, saps? Vull dir, aleshores, aquí tenim un gran problema, perquè a la que hi hagi una sentència d'una manera que condicioni i creï precedents per tota la resta, si la primera no és bona, hòstia puta, l'efecte en cascada que podem tenir, I després hi ha una altra cosa. Relacionat amb el tema d'intel·ligència artificial, hi ha el que jo, si fos artista, em preocuparia i molt. Val? Els artistes es van preocupar molt, sobretot en el món de la música, que per A o per B és el que més em toca, perquè quan va arribar Napster van dir, hòstia, que se'ns acaba el negoci. I tu dius, no, estaven molt equivocats, als artistes no se'ls acabava el negoci. El que se'ls acabava el negoci eren les discogràfiques. Les discogràfiques van fer una pressió completament caciquista contra els artistes per dir, ei, que se us acaba el negoci. Els artistes no cobren dels CDs, els artistes cobren dels concerts i del merchandising. Dels CDs no veuen ni un duro, Marc. A menys que siguis Elton John o Metallica, no veus ni un duro. Has de ser top, o sigui, tier 1 per veure pasta dels CDs, val? Però per això fan tothom fa gires i activitats promocionals, i sponsorships i merchandising, val? On vull arribar amb això? Allà van ser les discogràfiques que es van veure amenaçades pel tema de l'streaming, Napster i tot això, te'n recordaràs del cas famós, no? Metallica contra Napster. Em sembla, Motley Crue també van estar involucrats i no sigui un altre grup. Però el que estava amenaçat allà era l'intermediari, perquè el que se li acabava el xiringuito era la discogràfica. L'artista seguiria existint igual, encara que hagués streaming. Vendrien menys CDs? És que els era igual, els artistes no veuen pasta per CDs, però alguns, o Metallica, en aquest cas que sí que els hi afectava,
van dir, hòstia puta, i no van saber reaccionar a temps. Alguns van ser més previsors, com Radiohead van ser més visionaris i van dir, tomar pel cul, ara poso jo els CDs a internet i ja està. Me'n recordo que no sé si va ser el CD in Rainbows, que va ser el primer que es va publicar directament a internet sense discogràfica i va ser una bogeria, no? On vull arribar aquí és que ara jo crec que en aquesta revolució d'ara, i a veure si penses el mateix o no, sí que als artistes se'ls acaba el xollo a menys que sàpiguen veure el filon. M'explico. Per primera vegada a la història, o sigui, així com amb Twitter hem tingut la possibilitat d'interactuar, jo què sé, saps? Vull dir, amb futbolistes, amb actors, actrius, periodistes, presentadors de la tele, celebrities, VCs, emprenedors molt famosos. Per què? Perquè Twitter ha democratitzat una miqueta el parlar un a un amb la gent. Després et faran cas o no, Però, bueno, de vegades, hòstia, que encara que t'hagin contestat, ei, gràcies pel missatge, algú hiperfamós, no sé, a mi m'ha explotat el cap quan m'ha passat, vale? Les poques vegades que m'ha passat. Tu ara, amb aquesta tecnologia que hem estat parlant, el que pots fer és dir-li, escolta, ja aquesta lletra de cançó que he escrit jo, genera-me-la cantada per Adele i poder-li enviar a Adele i que Adele digui, hòstia puta, aquesta lletra és molt bona, aquesta sóc jo, aquesta cançó podria ser un gran hit, te la compro. Perquè si no ho fas, si aquest model de negoci no canvia, si aquestes dinàmiques no canvien, els artistes estan fotuts. Perquè la penya començarà a generar vídeos i cançons feta per Adele, cantada per Adele, inclús concerts, Iron Maiden, Live in Egypt, tocant davant de les piràmides de no sé què, i el setlist que tu vulguis, en l'estil d'Iron Maiden de la gira del 86, completament automàtic, i Iron Maiden se'n van a prendre per cul. Bueno, se'n van a prendre per cul perquè tenen 70 anys ja, no? Però els grups, el seu contingut està en perill. I avui en dia sí que el seu contingut està en perill. Val? Aleshores, si d'alguna manera tota la gent que té bones idees pot començar a executar-les així i posar-les a disposició dels artistes, crec que aquí pot venir una altra gran revolució. És a dir, a mi em toca molt els ous, com a persona que va molt a concerts, que hi ha certs grups que no toquen mai alguna cançó. No he vist mai aquesta cançó en directe. I hòstia puta, i vull veure aquella cançó en directe. O la vull veure tocada, perquè la sento al CD, dic, m'agradaria veure-la tocada. Hòstia, et generes tu el teu propi concert amb les cançons que tu vols i t'ho fa. I jo crec que d'aquí els artistes, si li veuen les orelles al llop, hauran de fer servir això, la comunitat que tenen, com a validació dels seus nous CDs, estils, les cançons que han de tocar en directe, el contingut que han de fer, els videoclips que han de fer, i inclús comprar contingut als fans. He generat aquest vídeo per a aquesta vostra cançó i ja té 2 milions de visites a YouTube. Potser us interessa comprar-me'l. Com ho veus, tio? No sé com et sona això. Mira, em sona que has tocat com un munt de tendències que passaran inevitablement. És a dir, encara que hi hagi molta resistència, digue-li taxistes amb l'Uber, són coses que venen per quedar-se. I bueno, ser reactiu pot estar bé i, bueno, si et ve de gust fer-ho, és interessant i, bueno, és una postura, però d'altra banda, també és cert això, no? Vull dir que ja no anem a menys. Per tant, és una realitat que o t'adaptes o et mores, no? Llavors, a on vaig? El fet de que les noves feines i les noves oportunitats apareixeran com a la intersecció de la col·laboració dels humans amb la intel·ligència artificial és una realitat. Llavors, qui sàpiga explotar molt bé aquests nichos, jo penso que és qui s'endurà, no sé si en català es diu el gat a l'aigua, però qui d'alguna manera podrà triomfar com en aquesta nova societat, de la mateixa manera que tu has explicat com va passar en el cas de Napster, no? Llavors, exacte. A on vull anar amb això? Amb això vinc amb que, no ho sé, vull dir, em venen com moltes idees al cap de, hòstia, on està el valor? Perquè
què pot realment arribar a fer una intel·ligència artificial millor que tu, no? I és una mica que comentàvem, no? Que ho converteix tot en un problema matemàtic, però hi ha coses que, hòstia, no és un problema matemàtic el fet de que tu et molesti que només o que no has sentit tal cançó en directe. Tio, això és un problema humà, no? És una merda irracional que li passa a l'Àlex i a mi, pues, tio, pues no ho sé, vull dir, no hi ha una mètrica que medeixi la ràbia que li fa a una persona no haver escoltat el pes en directe, perquè en aquí, el que dèiem abans, no? 87 igual no és més que 42. Igual no és com sumar botelles amb sofàs. Vull dir, no dona res, saps? Tio, Àlex, és el primer que tenia davant i el primer que s'ha ocorregut. Llavors, tot aquest rotllo, bàsicament el que et ve a dir és que hem d'aprofitar aquesta oportunitat per fer que aquesta intel·ligència faci molt bé el que sap fer, collons, que és sumar uns i zeros, molt ràpid, més que tota la humanitat junta podria fer en 10 segles, ell ho fa en 20 minuts. ¿Vale? Llavors, per altra banda, sí que veig que hi ha com certes tendències que són eminentment humanes i que fomenten la creativitat, l'originalitat. Diu, quina és la mètrica de l'originalitat? Hòstia, ni idea, no? Ni idea. És un factor molt humà. Clar, és un factor molt humà. O de l'empatia. Exacte. Sí. I fixa't, no sé per què, però em ve com que una de les coses on, per exemple, no pots fer que la intel·ligència artificial et guanyi és en experiències molt offline, no? És a dir, per exemple, un concert amb una persona real posada en allà... No, clar, això no ho tindràs mai. Bueno, mai, no sé, d'aquí 50 anys si podràs implantar memòries al cervell i dir hòstia, no he anat mai a un concert de Motorhead, putada, es va morir abans de quin és, però ara vaig a comprar la memòria de jo vaig estar a un concert de Motorhead. No sé si és això el que volies dir. A veure... Estem molt lluny d'això. Això és rock and roll. Bueno, estem a setmanes d'això, no? Sé, veient com va l'evolució del tema. No, però... tio, sí, cuidado, però jo no sé si la setmana passada, i no vull juntar temes perquè és que, de fet, van junts. El problema és que no acabaríem. Però no vull juntar temes Torna, Marc. Per exemple, tot el que es va presentar de la mà de Microsoft i Facebook, on van presentar tot el tema de realitat virtual, tio, o sigui, és acollonant el que està progressant això, I també, de nou, ser reactiu i dir que ha vingut aquí, que això és una merda i que, tio, jo vull tocar la gent i tal. Tio, aquesta societat és un drama i anem cap allà? Sí, però és el que hi ha, no? O sigui, i és el que et dic abans, i em sap greu repetir-me, però t'adaptes o te'n vas fora. Llavors, veig que estan havent-hi un munt d'oportunitats, tio, en aquesta intersecció entre, hòstia, com fem treballar aquesta intel·ligència artificial perquè tingui valor per un humà. Aquesta intersecció a mi em sembla interessantíssima. O sigui, crec que hi ha coses molt xules que es poden fer. El problema, i és que tu em dius, hòstia, els artistes la tenen molt complicada. I jo et diria, no. Els artistes no. Vull dir, no només ells. La tenen complicada totes les coses que són fàcilment computables i es poden convertir en un problema matemàtic. És a dir, mira, dos feines que són anàlogues i que són de la mateixa naturalesa, una pot tardar 20 anys en automatitzar-se per intel·ligència artificial perquè és difícilment computable com un problema matemàtic, altres es poden fer avui mateix. Exemple tonto. Conductor. Tio, automatitzar un camioner és facilíssim. Moure't de punta a punta per una autopista és un problema matemàtic facilíssim. Ficar-te al mig de Jakarta amb una moto i portar un paquet. Sí, tio, sí, riu, però és veritat. Un Nàpols, que ens anem a prop. I portar un paquet durant 1 quilòmetre, tio, és ciència-ficció per intel·ligència artificial, no? Vull dir, és un problema que no pots solventar perquè hi ha tant llegat humà allà dins i hi ha tanta
entropia humana que ens hem creat durant tot aquest temps i que només nosaltres entenem allà dins, que tio, la intel·ligència artificial ho té molt complicat per entendre, no? Llavors, aquest és un problema que, bueno, segons quin, igual li funciona més que un altre, no? Però a què em refereixo? Que a dia d'avui hi ha el concepte que tu has dit, hòstia, que els artistes la tenen complicada, hòstia, és que ja passa, però és que inclús me'n vaig a l'offline, me'n vaig al món de cap a fora. Mira, aquest cap de setmana estava fent una cosa que és molt xula, Àlex, i t'ho recomano. Era un regal per als meus pares. Aquí dono idees per regals, que és gratis. Bueno, gratis la idea, el concepte no. I és que a mi m'agraden molt les pomes, tio. I a Girona es fan pomes molt bones, però si no ho sabies. I hi ha una plantació, bueno, que ara hi han posat un restaurant que es diu Moma, que et fan com una visita molt xula a com fan el conreu, com les cullen, com maduren les pomes, quin és tot el seu procés de creixement, etc, no? Divertidíssim. Bueno, és brutal, a mi em va flipar, ¿vale? Una de les coses que el tio explicava era com cada vegada es requeria menys gent per recollir això, perquè hi havia un munt de màquines que automatitzaven aquest procés i que ja ho feien elles, ¿vale? Llavors el tio va donar com la nota positiva, no? I diu, no, clar, però ara ja hi ha algú com superespecialitzat amb el software d'aquella màquina i que és el tio que arregla aquella màquina, que és una feina nova que ha sortit d'aquí. Això ho deia el tio que feia la visita. I jo, com que sóc un torracollons, li vaig dir. Però això va ser una mica dolent, però perquè ja sabia la resposta, però era igual. Era més que res perquè la gent que hi havia fent la visita també tingués aquesta consciència, ¿vale? És que, tio, tinc aquesta punteta docent que mai me la puc treure de sobre, ¿vale? Llavors, bàsicament, li vaig preguntar al tio. Li vaig dir, sí, però més o menys, dona'm un número de quanta gent creus que una màquina d'aquestes ha pogut deixar fora al carrer en un camp de, no ho sé, de 20 hectàrees. I el tio em dona un número que estava en les desenes. I li dic... Per aquella empresa, sí. Clar, perquè... Pensar en totes les empreses similars, que una persona entrenada que faci el software aquell, no sé què, igual deixa fora a milers de persones en un país. No. Al contrari, Àlex. O sigui, no m'he explicat bé. És a dir, la gent que en aquell camp en concret va deixar fora estava en la magnitud de les desenes, no? I llavors jo vaig ser molt puta i li vaig dir, i quants tios tens programant la màquina? I em diu, clar, i em diu, no, aquí és on volia arribar. És un freelance que ve els dijous per la tarda si hi ha un problema. Clar, llavors, jo m'he anat, xato, has generat un empleo part-time a la teva fàbrica d'un tio que està cobrant 100.000 pavos. I te n'has patat 17. Exacte, t'has patat 50 temporers que estaven cobrant 500 euros al mes, amb negre. Però llavors... Exacte. És una de les fal·làcies del tema aquest de la robotització i la modernització aportarà feines de més alt nivell. Tècnicament sí, sobre el paper sí, però la gent que està a les capes més baixes del món laboral, tu o molta gent, la majoria de les empreses, no els entrenaran, els fotran la patada al cul i ja està, no? I després, que tots ho sabem, se'n diu piràmide laboral per alguna cosa. No pots agafar aquestes 17 persones que has agafat i dir, doncs entrenaré les 17 perquè ara passin a supervisar els robots de la recollida de fruita, perquè amb una persona probablement en tens prou. Per tant, mai totes les persones de sota passaran immediatament a l'esglaó superior, val? És una de les fal·làcies. El que sí que té una derivada que no sol tenir en compte és tots els mercats nous que es creen, no? El que dèiem, hòstia, clar, és que els Ubers destrueixen els llocs de feina dels taxistes. Doncs, bueno, però s'han creat molts més llocs de feina en altres coses derivades, que són les empreses que donen servei als Ubers, a tot el mercat aquest. Segurament Uber ha fet créixer el mercat ha fet més accessible el transport privat. Abans molta menys gent agafava el taxi i ara agafa molta més gent precisament perquè han entrat a través d'Uber, no? Després els advocats que estan donant, que estan rebent feina d'aquest tipus d'empreses, els programadors d'aquestes empreses, s'ha modernitzat el sector, per tant, haver-hi també més tecnologia, més producte, més disseny, es creen empreses
que també fitxaran personal d'administració, de recursos humans i d'altres sectors. Hi ha unes derivades de segon i de tercer ordre que no solem tenir en compte amb això i aleshores la gent polaritza el seu discurs en base a la seva afiliació política. Et diuen, doncs no, hem de mantenir els llocs de feina dels llocs més baixos o, al contrari, els hem d'eliminar tots per automatitzar-ho, però poques vegades he sentit el discurs aquest una miqueta més elaborat d'anar a la segona i la tercera derivada. Un parell de punts que sí que volia comentar sobre el tema aquest de la creació d'oportunitats. Val? Si jo ara mateix et digués, Marc, tu sabies que la majoria dels artistes musicals dels últims 30 anys no saben tocar ni un instrument ni saben cantar? Sabries qui són? Hòstia, em mates, tio. Els DJs. Wow. Hi ha gent que et dirà, sí, les taules de mescla són instruments. Jo sóc un polla vella de música i dic que no són un instrument. Va, no, relativament, ja m'entens. Però és una cosa que no es considerava instrument, com la guitarra elèctrica no es considerava un instrument, sinó un artilugi del dimoni als anys 50. Val? Aleshores, que avui en dia és un instrument? Doncs és un instrument. Val? Però aquesta gent ha fet una carrera i ha fet molts milions i reconeixement i fama i totes les drogues del planeta gràcies a que s'ha eliminat de l'equació de la música una cosa com és el talent de tocar un instrument o de poder cantar. Val? Aleshores, què vull dir amb això? Gent que té molt bones idees, són visionaris, són molt bons compositors, saben de màrqueting. Així, parlo dels David Guettas, Aviciis i altres històries, em quedo amb els més comercials perquè no en tinc ni idea d'aquest sector, val? Però que han creat música de molt de valor, que tot i que a mi no m'agrada, crec que han creat molt de valor, han creat estils, han creat gèneres, tendències, han revolucionat el sector perquè se'ls ha eliminat una part de l'equació que és la dificultat de tocar un instrument. Val? Aleshores, tornant al tema d'intel·ligència artificial, o sigui, imagina quin salt acabo de fer per dir-te que tota aquella gent que igual no tenia el talent suficient com per poder dissenyar, ja no perquè no se'ls doni bé dibuixar, però tenen unes idees de l'hòstia. Si tota aquesta gent que té unes idees de l'hòstia és, hòstia, si sapiguessis dibuixar series molt bon dissenyador, o que té un impediment físic, val? Imagina la gent que té molt bones idees, però, tio, té una tremolor de mans o té una invalidesa, una disminució de... Bueno, una varietat de moviment, una diversitat de moviment que els impedeix dissenyar amb precisió, que ho puguin fer a través de intel·ligència artificial, per mi, crea un nou sector, crea moltíssims llocs de treball i dona oportunitats a un sector de gent, o inclús, et diré més, gent que no pot treballar en oficines perquè té agorafòbia, perquè té ansietat social, pel que sigui, tio, o perquè són muts, o perquè no volen estar al voltant de gent i volen treballar des de casa, que puguin, que se'ls elimini de l'equació la part aquesta física motriu i inclús les obligacions i els contractes socials que tot això comporta, que puguin ser els nous artistes d'avui en dia, per mi em sembla un catalitzador bestial, val? Perquè conec molta gent, jo no parlaré de... O sigui, et diré un exemple en el meu cas, val? Jo no et sé composar una cançó, perquè no en tinc ni puta idea, val? I cada cop que ho intento, i toco la guitarra, i toco el baix, però no se'm dona bé, tio. O sigui, tinc un bloqueig mental i no sé fer. Però, a nivell d'escriure lletres, doncs em dona força bé. I escric lletres per algun grup d'amics i tot això, i considero que més o menys em dona bé. Si jo ara tinc l'eina per posar-li música i veu autogenerada amb l'estil que jo vulgui, amb els instruments que jo vulgui, a les meves lletres, qui diu si això no acaba patant-ho amb un Spotify, a un YouTube, d'alguna manera relativa i m'acabi contractant algú perquè li faci les lletres per ells i tot això, saps? S'ha eliminat aquesta equació. Tinc tantes... O sigui, la gent d'idees, vale? Jo em considero tant d'idees com d'execució, no? Però em considero potser més una persona d'idees que d'execució, però sé contractar o associar-me amb la gent d'execució. Ens donarà la possibilitat i la potencialitat de fer projectes sols. I ja et dic jo que tot allò del solo founder, la història aquesta de ningú fa coses sol, tot això, s'ha acabat. S'ha acabat i crec que veurem molt més tant perfils com l'home renaixentista, no? Aquell que tant et pintava, com t'esculpia, com et feia arquitectura,
com sabia de matemàtiques i entenia física i feia invents, com també el de la gent d'idees que digui, hòstia, mira, tinc idees brillants, mai havia pogut executar perquè tinc una limitació física o mental o emocional i amb la intel·ligència artificial he aconseguit el meu soci perfecte per poder-les dur a terme. Jo li he posat la part que jo li puc aportar, els ingredients, i la intel·ligència artificial posa la resta.